del Premi Bancaixa de l'Emprenedor 2009 José Manuel Viceto, benvingut José Manuel Hola. José Manuel, eh, ara ens explicaràs el teu projecte però abans m'agradaria saber què creus que van valorar el jurat d'aixòs premis. Pense que el, el poder eh, tornar a recuperar eixes terres, no aquests bancals que tenim no? des del punt de vista de, del de mitjà ambient i el tornar a, a valorar l'agricultura en, la, en, la, nostra comunitat valenciana, pense que va ser eh, un, un factor de que va poder, eh, poder guanyar aquest premi. Perquè moltes vegades quan pensem en, en, en el tema dels emprenedors o de tindre idees pròpies o muntar-nos en el nostre propi negoci, tractem de buscar eh, coses eh, noves i hi ha coses tradicionals que s'han perdut i es poden recuperar, no? com és sí. el cas de, del projecte que has presentat. Exacte, és una forma eh, diferent, no? innovadora, de, de poder recuperar totes aquestes terres o aquests bancals que tenim abandonats dels de nostres ullos, dels nostres pares, i tornar a recuperar-los eh, des del punt de vista d'uns horts eh, ecològics i horts d'oci, que la gent pugui anar allà a a poder gaudir no? d'aquest entorn i d'aquesta agricultura. No? És a dir, els horts, els bancals de tota la vida no plantejats eh, com a agricultura per a vendre l'exportació, sinó com a subsistència i també com no entreteniment. Aquesta és la idea bàsica, no? Aquesta és la idea, és a dir, tu vas allí, plantes les teves cosetes, les teves hortalisses, les teves frutes i, i pots ser autosuficient, eh? o sigui, tu pots, guardar, pots cultivar-te les teves coses, i, i ser autosuficient i reduir en el preu eixe de, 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 de la cistella de compra setmanal. No? Seria una forma de, de combatir a la crisi, també. Eh, no es cal anar a la, a la verdureria. Com se t'ocorre aquesta idea? Pues, eh, la veritat que són molts dies, però és que passege per els bancals abandonats del meu poble, on antes en aquests bancals els nostres abuelos, els nostres pares, pues, cultivaven tota classe d'hortalissa i de pràcticament la seva vida era pel camp. No? Entonces, me vas donar compte de dir, és que me sabia mal no? de llançar a pedra i els bancals i dir que n'hi ha que fer alguna cosa, n'hi ha que innovar o, o, fer un altre model de negoci per a poder eh, portar a beneix els bancals. I va ser això la idea que, que em va portar a, a, poder muntar agricologia. Eh, sí, Treure-li profit a aquesta terra herma, que mm -hmm. al final és un bé que tenim ahir i que està, Clar. i que està oblidat per falta de rentabilitat econòmica d'un altre tipus mm -hmm. d'explotació. Aleshores, com funciona el teu negoci? Ja té nom i tot, no? Sí, eh, agricologia, tenim així els panfletos, els folletos, i com funciona? És a dir, eh, tu pots disposar eh, del teu hort de 45 metres quadrats i del teu hort de 90 metres quadrats, eh, disposar-lo, eh, tu pots anar allí, eh, al bancal, cultivar-te les teues hortalisses, les teues fruites, i, i a banda pues, eh, gaudir d'unes activitats que nosaltres farem de, de tallers i cursos en, en, agricultors locals del poble, no? que per a mi és la base del coneixement, sí. i també experts en, en agricultura ecològica, que són les noves tendències per a, per a on el sector de l'agricultura gaudir de l'entorn, perquè està rodejat de muntanyes, eh, poder disfrutar, no? desconnectar també d'aixes tarees o tasques rutinàries que, que a voltes ens absorbeixen i, i poder pues, eh, conèixer aquest procés des de la sembra fins que recusto aquests productes, no? poder anar a disfrutar allà de, del camp. És que dir, no només és eh, així tens una parcel·la de terreny, sinó que també hi ha un assessorament tècnic per, per, per bons coneixedors de, de, del terreny. Sí, Este, tipus este de, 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 de arts urbans o, o bé, o de lloguer, eh, sí que hi ha algunes ciutats, no? sobretot a Europa, on em sembla que això sí que està més desenvolupant, no? Sí, eh, que conega jo està en Alemanya, sí que aquest tipus d'activitats estan conscienciats ja cap a aquest tipus de, de bancals ecològics i de més, i en Inglaterra també per al 2012 s'havien plantejat un objectiu de, de la mateixa eh, extensió que tenen urbanitzable tindre-la tindra com, a, com, a, com, a horts. No? són, són iniciatives que d'altres països eh, ja estan en marxa no? i penso que ara seria el moment, eh, pensant també en, eixe, eh, en, el, en, el, en la gent que tenim ací que són, són un tipus de turista eh, resident en la zona, que estan conscienciats per aquest tipus d'activitat, penso que potser encaixaria aquest tipus d'activitat encaixa en, en, en la Marina Alta, que és la zona on, on anem a, a començar i expandir-nos per la Safor. No? Sí, perquè sí que és una activitat que, que molta gent jubilada, que ha tingut al llarg de la seva vida contacte al camp o que l'ha treballat, eh, sí que solen dedicar-se, no? Quan ja tenen tot el temps lliure, tenen la seva terra, es munten el seu hort, clar, en aquest cas estem parlant de gent que coneix el terreny, que els terrenys mm. que són propietaris d'aquests terrenys, i això el que fa és obrir les portes a, a gent que no té terreny, però en aquest cas és ioga. Clar, és, és, una, és una alternativa, inclús jo vas eh, barallar la possibilitat quan estava desenvolupant el projecte de dir eh, els pilars bàsics són l'ecologia i, el, i el desenvolupament sostenible, després la cultura de tradició per, per mantenir les tradicions nostres i després el generar un, un, turisme agrícola diferent, de, de beneficis saludables per a la persona, és a dir, deixar gent que està, eh, ja està retirada, que, que vulgui tindre... És un exercici físic. Exacte, no? és una forma de relacionar-se també. Exacte, és, una medicina. Inclús, tornant, llegint articles, això era un tipus d'agricultura periurbana, que es deia antes, però al llarg del temps s'ha anat perdent. Per eh, contrastar científicament que aquest tipus d'activitat o pràctica tenia uns beneficis per a la salut i, i, i evitava la malnutrició dels xiquets i demés. Llavors, tornem a a, a recuperar aquesta activitat. Clar, perquè una cosa és que quan vas a comprar, compres les tomàques més boniques, perquè les tomàques ecològiques de normal no són tan boniques i tan precioses, però sí que tenen millor gust i sabor, en aquest cas són les teues tomàques, no? Clar, és I que... I te les menges sense... Saps el que passa? Que comprem pels ulls i a voltes el sabor... Pots, pots diferenciar el sabor d'una tomàca fet al bancal que una que, a lo millor tratar en, en una sèrie de, de productes o químics, no? Llavors, un objectiu és el mantenir aquesta tradició. Ja tens... Eh, podem parlar que la teva empresa ja està en un procés prou avançat, no?, de desenvolupament. Mm. Eh, com està funcionant, aquests inicis? Pues, eh, ara, de moment, estem en, en el procés i ja, ja hem fet madurat la idea, hem desenvolupat el plan d'empresa des d'idees de Siga en Dia i, i ara estem en el procés de, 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 que diríem de, de, de promoció i captació de, de gent. Que, de moment, pues, escolta, sense fer molt de moviment, ja n'hi ha gent d'interessar i, i ara pues, estem en marxa, que diríem, en primera marxa, pues, plantejant totes les parcel·les i tots els horts estos i res, en poquet de temps ja poden anar la gent que està interessada allí a... La tasca empresarial, imaginem que ha sigut anar a buscar ixos camps que estaven ells o que no, si treballant, llogar-los per al mateix temps eh, rellogar, no? A, sí, eh, la meua part eh, estem en fase, com nosaltres teníem de, dels meus abuelos, tenim uns bancals allí i demés, pues primer que tot donar-li eixe ús a ixos bancals, no? Reconvertir-lo en agricologia. Ara estem en la fase de, també és un, un, nou model de negoci, de fer franquícia. És a dir, tot aquest coneixement que hem estat durant anys treballant i, i, i formant l'empresa, que una persona que em diga de la Sauforxer, eh, vull muntar el mateix, jo eh, li plantejo el meu projecte i en dos dies, el procés de tres anys que he tingut jo, en penses? dos dies ja podies disposar d'agricologia. seria una forma d'anar expandint aquest tipus d'activitat o pràctica al voltant de, de la Marina Alta, la Marina Baixa, la Safor... Heu tot... començat a la Marina, però bé, si hi ha algú de la Safor que estigui interessat en, en, franquiciar-se... Perfectament, podria, podria ja demà mateixa començar ja a, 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 plantejar el projecte. Per què has optat pel mètode de la franquícia? pues és un mètode, jo vaig proposar, d'expansió. De, no? És a dir, eh, una persona sols és difícil portar la filosofia d'aquest projecte avant, jo puc centrar-me en la Marina Alta, però el millor gent que pensa, tenim els mateixos pensaments, de dir, m'agradaria muntar-ho. Jo dic, jo, aquest coneixement que, que he treballat durant tres anys, m'agradaria posar-lo a disposició teua i a banda podien construir algo, o, o, un pensament constructiu sobre sobre aquest projecte i podien iniciar noves iniciatives. Entonces, eh, el, el compartir aquest coneixement pense que és, que és favorable per a tota la societat. Els primers clients que s'han interessat per, per l'agricologia, quin perfil tenen? són pràcticament, eh, tenim estrangers, gent jubilar, que venen així a la zona de la Marina Alta a, a gaudir de bon temps, a, a buscar nous avis de vida saludable, i aquesta gent que busca el sol però que estan en el xalet o en l'urbanització però volen eixir a la volta, és una forma de, de captar. Tenim suïssos, tenim alemans i tenim francesos. I ens sí. faltaria ja que la gent de sis conscienciï també, imagino. Sí, més gent urbana, més gent de, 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 de ciutats. De ciutats. Eh, per acabar, José Manuel, per què es vas fer emprenedor? Què vas a estudiar? Sí, és un poc... Eh... I, eh, jo vinc de família agricultora, des de, dels eh, meus pares, els meus abuelos m'han ensenyat tots els processos i tècniques de, de l'agricultura, que des de minuts pues, he en pràctica i s'han convertit en un hobby. Jo he tingut inquietud en conèixer tot el tema de, de gestió d'empreses, gestió d'innovació, i d'això, doncs, jo soc enginyer en una organització industrial, he fet un màster d'innovació, i he aplicat aquest coneixement o aquesta experiència professional de la gestió d'empresa en l'agricultura. Aleshores, he eixit un nou model de negoci que dic, escolta, això ho hem de tirar endavant. T'has creat la teva pròpia empresa i és un bon eh... exemple també per a, per a molta gent que estiga, que sí. estiga ara en l'atur. Sí, molts emprenedors joves, eh, jo els aconsello que si tenen una idea més satisfacció que això no n'hi no ha... No he trobat jo en, en l'experiència professional que he tingut, més, en muntar la teva pròpia... Recolzar per decidir idees. Sí, exacte. És, és un punt d'apollo que tens ahir, assessorar-te en aquesta fase inicial. No? Sí. Doncs, eh, José Manuel, enhorabona per el, per el Premi Bancaixa d'Emprenedor del 2009. Esperem veure pròxima una franquícia d'agricologia també ací a la comarca de la Safor i per acabar res dir que, que, que amb ingredients de qualitat també eixen plats de qualitat, no? Mm -hmm. Doncs, ingredients de qualitat eh, per a plats de qualitat més les receptes que ens desvelen són el que ens porto Kiko Porto les setmanes.